sobre todo si en este tramo largo, que tenemos que convertir en apasionante, el salto tiene que hacer eso que os he dicho. Tener criterio, ser optimista, ser prudente en las relaciones con las entidades financieras, entender lo que compra, trabajar mucho, trabajar muy bien, dar muchas vueltas a la cabeza y de paso pegar un repasillo al manual de instrucciones por si acaso se le había quedado algún punto un poco oxidado, volver a sacarle brillo. Jo crec que la gent jove tenim un deure i és aprendre aquelles coses que han funcionat i copiar-les. Jo crec que és un exercici supersà i que una trajectòria i 95 anys celebrant aquest dia en cooperatives de més d'un segle ens han de fer veure que hi ha alternatives i que, per tant, n'hi ha xicotetes utopies possibles. Donar homenatge en el marc de la jornada commemorativa del Dia Mundial del Cooperativisme 2017 a la Cooperativa Agrícola San José d'Almassora i Centeco Cooperativa Valenciana. Quiero mostrar mi agradecimiento por haber pensado en nosotros para otorgarnos este homenaje que nos motiva para seguir luchando por el futuro cooperativo. I així som les cooperatives. Apliquem tècniques de gestió empresarial i ens agrada guanyar diners, per supost, però no és el nostre principal objectiu. Els diners són la conseqüència i no el fi. El fi és generar valor social. Això suposa creació i distribució de riquesa a un gran nivell d'impacte. Aquest impacte és un dels motius pels quals la UNESCO ha afegit recentment a les cooperatives a la seva llista de patrimoni cultural i immaterial de la humanitat, subratllant la universalitat dels nostres valors i posant de manifest que les cooperatives lluitem per aportar justícia i equitat als processos de globalització, procurant un desenvolupament més sostenible. Les cooperatives tenen en el centre de la seva gestió a les persones i a la idea de la democràcia de l'economia. Tenen un gran ingredient solidari i inherent a la seva idiosincràsia, a més de responsabilitat social, i són integradores del teixit social i territorial.